Hola a tothom, soc la Judit Luchetti i en breu formaré part de l'equip de l'Espai d'Arts Escèniques de Sant Quirze. La meva tasca serà ser la coordinadora pedagògica. La coordinadora pedagògica en principi ha de dissenyar quins seran els objectius, quines són les línies a seguir al llarg de tot el curs i junt amb la resta de l'equip i també amb els alumnes anar veient si aquests objectius es van complint, si funcionen, si no funcionen i anar estant una mica al cas de com va tot el tema. Estic molt contenta d'incorporar-me en aquest projecte, ja que té la vessant de teatre que a mi, per professió, m'interessa moltíssim. També té la branca social i el que intentarem serà unificar aquestes dues vertents, no? Una mica poder participar en diferents mostres de teatre, amb els diferents cursos i els diferents nivells, poder anar a veure obres de teatre, poder rebre a Sant Quirze professionals de les arts escèniques, tant siguin actors, actrius, directors, directores, tècnics, il·luminadors, escenògrafs, etc. Totes aquelles persones que ens puguin ajudar a veure quins són els equips necessaris per poder tirar endavant un espectacle. Després també, com ja us comentava, poder anar a veure espectacles de teatre, ja siguin amateurs o professionals, que es facin en la programació d'aquest curs. Bé, a vegades hi ha moments que penso, uau, me'n sortiré o no me'n sortiré? Espero que sí, com a mínim crec que tinc els coneixements i perquè sapigueu una mica d'on vinc, no? Més que res comentar-vos que tinc la titulació del grau superior d'Arts Escèniques en especialitat d'interpretació de text per l'Institut del Teatre. També vaig fer un postgrau a la Pompeu Fabra sobre gestió i direcció d'empreses i entitats culturals i tot just acabo de finalitzar el postgrau de teatre i educació. Tota la meva vida professional o la meva trajectòria professional ha estat sempre vinculada al teatre, des de com a actriu, passant per ajudant de direcció, portant produccions d'espectacles, road manager, etc. I des de fa 4 anys em dedico a la docència i soc la professora del batxillerat d'Arts Escèniques d'un institut de Sant Cugat del Vallès. Fa 4 anys que he començat amb la meva tasca docent. La veritat és que no m'ho esperava gens. Va ser una cosa que va sorgir i la veritat és que estic supercontenta de treballar amb nanos, amb adolescents, amb preadolescents i he disfrutat moltíssim al llarg d'aquests 4 anys. Espero continuar disfrutant moltíssim al llarg de la resta d'anys que em queden. I res, una mica aquestes són les 4 pinzellades que us puc donar sobre mi. Espero que tot funcioni i de debò que estic molt contenta de poder formar part d'aquest projecte tan especial. Gràcies i a reveure.